Mireu aquestes imatges. Hem estrenat aquesta llibreria i estan posats una mica diferents de com estaven abans. Pues ara el Pasqual, com que no se'n recorda, he pensat que li posaria allà els rètols. A tot ens serveix, eh? Amb ell i a mi també ens servirà. Never say goodbye. You're the apple of my eye. Tenim massa al cap que l'Alzheimer és una malaltia amb la qual les persones estan tancades al món exterior. I això segurament arriba. Jo en aquest moment no he decidit que no hi vull pensar. I perquè veig que hi ha moltes coses que es pot viure bé i de fer moltes coses abans de que passi el pitjor. I've sold you down. És només un fragment d'una pel·lícula documental molt emotiva. Es titula Bicicleta, Cullera, Poma, una coproducció de Televisió de Catalunya i Cromosoma que explica la lluita de Pasqual Maragall contra l'Alzheimer. Avui s'estrena als cinemes i tenim la sort que ens acompanyi el seu director, en Carles Bosch. Carles, com estàs? Què tal? Endavant, sisplau. Hola, Anna. Carles, primer de tot, felicitats. Pels que ja hem tingut la sort de veure la pel·lícula, és extraordinària. Per tant, felicitats. Suposo que tu deus estar molt content, eh? Sí, perquè es tractava d'això. En altres projectes a la vida potser no et poses el llistó tan alt, en aquest cas, amb una malaltia com aquesta i tenint com a protagonista el president de la Generalitat, jo sabia que o fèiem una cosa que com a mínim aspiràvem a que fos molt bona, o era un fracàs. Ho vau proposar vosaltres o us ho va proposar la família Maragall? Bueno, mig-mig, és a dir, la família Maragall, Pasqual Maragall, quan anuncia la malaltia, porta implícit un desig de lluita. Aquest desig de lluita implicava, al llarg de les properes setmanes o mesos, posar en marxa la Fundació contra l'Alzheimer Pasqual Maragall. Dins d'aquesta lluita, ell i el seu entorn pensaven en un... Ell va dir un audiovisual que sigui l'equivalent a una verdad incòmoda, aquella pel·lícula de l'Al Gore sobre el canvi climàtic. Sí. I a mi m'arriba, de fet m'arriba a través del Francesc Escribano, antic director de la Televisió de Catalunya, diu els Maragall, dins la seva lluita, voldrien fer un audiovisual, i el Paco ja va entendre de seguida, estem parlant d'una pel·lícula documental, i tampoc era obligatori fer-ho amb ell com a protagonista. Ells només volien lluitar contra l'Alzheimer a partir d'un documental, evidentment, a partir de moltes coses, però amb un documental. I vaig tenir la sort de sortir a rodar quan m'ho estava rumiant, allò per provar a veure què passa, sortir a rodar amb ell i amb la seva família vaig veure claríssim que tenia el millor protagonista del món. Ell ja l'ha vist, la pel·lícula, evidentment. I l'ha vist moltes vegades. Anava i la deu haver vist moltes vegades i la devia veure una primera vegada, sol, potser, amb tu o... No, amb mi. Va ser un moment molt important. Jo no volia donar per acabat el muntatge abans que l'Associació de Familiars d'Alzheimer la miressin. Per si hi havia alguna cosa on jo m'estava equivocant, i crec que aquesta pel·li ha de ser molt respectuosa, no només amb Pasqual Maragall, sinó amb tota la gent que pateix la malaltia i les seves famílies. Va estar molt bé aquest visionat amb l'Associació de Familiars, perquè em van dir, has acabat de rodar on s'ha d'acabar de rodar. I després ja li vaig passar la pel·lícula a la Diana Garrigosa, la dona de Pasqual Maragall, i ella va muntar, sembla ser a casa d'ella, un visionat amb els fills, amb el germà i amb ell. Jo estava nerviós, perquè són 2 anys i escaig de feina, i era el moment de saber si... Aquesta pel·lícula ha de ser molt útil, però ha de ser molt respectuosa amb ell. I hi ha moments forts, evidentment que hi ha moments forts. Hi ha moments simpàtics, però hi ha moments forts. I cap a 1 de la matinada, jo sabia, perquè la Diana em va enviar un missatge, comencem el visionat, i cap a 1 m'arriba un missatge del fill, del Guim,
amb una sola paraula. Chapó. Per mi era perfecte, perquè segur que després parlarem de més coses. Ens ha emocionat, hem plorat, hem rigut, ens ha servit, perfecte. Però d'entrada, d'entrada... La primera impressió fos... I després vaig rebre un SMS que guardo del president Maragall, que es deia Faltis. Faltis, no sé si tu, per la teva edat, igual no ho saps. Faltis... Provem. Els col·leccionistes de cromos, bueno, els col·leccionistes, els nens quan juguen... Faltitengui. Faltitengui. Exacte. Ah. Era Faltis de la peli. Que fort. Faltis de la peli, segons la seva opinió, no? Un gol del Messi. Coses que faltaven a la pel·lícula. Que segons ell faltaven. Un gol del Messi? Un gol del Messi. Diu, sobren índios. Jo entenia el que ell volia dir, perquè hi ha tota una part rodada científica a la Índia, i, evidentment, a ell semblava que hi havia massa índios per allà. Però estava molt bé, jo entenia, perquè... A veure, ell està malalt, però ell està amb moltes capacitats. I el seu missatge era un missatge d'una persona que fins i tot entén de cinema. I era realment la seva opinió. I en un moment donat em deia, i hi ha la imatge del crash del cotxe, que no voldria explicar de què es tracta, no, però que és una imatge forta, diu, aquesta imatge no la tallis, és boníssima. Per mi era molt més que un vistiplau, era... entenc la pel·li que has fet. A veure, portem 2 anys i mig treballant, ells sabien perfectament la pel·li que jo estava fent. Estem en el mateix barco. Ah. Jo accepto aquest projecte perquè ells volen lluitar, jo no tenia ni idea. El meu periodisme no és científic. Si accepto aquest projecte és perquè anem a jugar fort, perquè ell vol jugar fort. Una de les seves característiques és que és una persona que juga fort. Aquesta és una història molt potent. No sé tu com i on decideixes posar el límit d'allò que ensenyes i allò que no ensenyes, perquè, clar, és un tema delicat. Això es fa sol, i sé que sona una mica immodest, no? Però al cap dels anys, jo crec que és com tu, estic segur, quan entrevistes vosaltres, sabeu fins a on podeu arribar amb les preguntes, no? Tot i que l'acord amb la família, amb ells, era... Parlem tots molt clar. Després, evidentment, que vosaltres podreu dir, en un moment donat, poden sortir els fills davant de càmera explicant alguna cosa que en aquells moments volien explicar perquè era un moment d'excessiva tristor o de ràbia, perquè moments de discussions a la família, o coses, truquillos interns amb una persona malalta, que després igual resulta que no volen que surti. Jo ho entenia perfectament. Aquesta sinceritat m'ha ajudat molt i ens ha ajudat molt a jugar fort tots. Però jo sabia que al meu muntatge final no hi hauria res que ells no acceptessin. No s'ha quedat fora res que jo pensi, sense això no tinc la pel·lícula, al contrari. Jo vull sentir-me còmode quan... No, jo no vull que m'acusi de res. L'objectiu de sensibilització, de conscienciació de què és aquesta malaltia queda absolutament complert amb aquesta pel·lícula. Pasqual Maragall parla en molts moments de que necessita més llibertat, diu que els malalts d'Alzheimer necessiten més llibertat, i ell posa una mica la indicació en el fet de que no li treguin el cotxe. Mireu aquest fragment, sisplau. Saps què és això? L'etiqueta. De què? No sé, digue-m'ho tu. Del garatge. Està orgullós de la seva proesa. Aconseguir arreglar-lo, aconseguir sortir-se'n amb la seva, no? Vull dir, allò... R que R... I no fer cas de, no? Del consell. Jo no em vull deixar d'omplegar per la malaltia cap a un arraconament i a quedar-me paradet a casa meva sense poder-me bellugar. No. Llavors, jo vull bellugar-me, i a més pel meu compte, vull tenir llibertat, no vull estar... Jo, a més de la malaltia, tinc un altre problema, que és un avantatge, però és un problema, que és que sempre estic rodejat. Para lo bueno, para lo malo. Para no, lo bueno y para lo dolent. Esclar, això és el que et dic, para lo bueno y para lo malo. No tinc llibertat. Clar, això ho diu el Guim, que és un dels seus fills, però la seva dona, la Diana, també diu que la llibertat del Pasqual passa per la pèrdua de llibertat seva i de la seva família. Ell és prou conscient d'això? Perquè dona la sensació que la família pateix molt, realment. Ell és conscient de moltes coses. Jo tampoc puc anar més enllà de tot allò que explico a la pel·lícula, no? Hi ha algunes coses, certament, que jo entenc que no és que sigui un secret... meu, és un secret dels metges.
Jo tot allò que explico és allò fins on jo he pogut arribar. Jo aquests dies, quan estic presentant la pel·lícula amb ell, hi ha moments en què jo em pregunto què està passant pel seu cap, com se sent, està encara amb ganes de lluitar, com se sent quan la gent està veient i emocionant-se amb una pel·lícula sobre ell, no? De manera que jo realment he pogut entrar dins del seu cap, fins allà on he pogut entrar, però evidentment se m'escapen moltes coses. T'has dit, la gent que s'ha emocionat veient la pel·lícula, realment les estrenes o les preestrenes que heu fet fins ara, la de Sant Sebastià, en fi, diuen que va plorar tot el cine. No sé si és exagerat o va ser així. Sí, va plorar i va riure. Mm-hmm. Això és molt important explicar. Crec que és fonamental quan expliques una pel·lícula dura i una pel·lícula sobre l'Alzheimer, forçosament, ha de ser dura, perquè la malaltia ho és. Però també és fonamental donar respir a l'espectador. I la vida no s'acaba amb el diagnòstic. El dia que van diagnosticar la malaltia al president Maragall va ser un cop molt fort, estic segur, seguríssim, però la vida continua. Aquesta malaltia triga uns anys a arribar a aquesta imatge tòpica que tots tenim. És clar que el president Maragall ha perdut moltes capacitats, però queden moltes. Per això aquí és quan tu em preguntaves abans, no? Jo no sóc un científic, però fins i tot els científics i els mèdics, els metges, què poden saber? Saben cosetes, però el cervell de cada persona és un misteri, no? Nosaltres vam enviar el Miqui Esparver a l'estrena del Liceu, la que es va fer a Barcelona, per veure com reaccionava el públic després de la pel·lícula, i això és el que ens vam trobar. Què n'esperes d'aquest documental? Bueno, una vegada més emocionar-me amb el que té relació amb en Pasqual Maragall. És veure d'alguna manera la nostra pròpia vida, la vida del meu germà i de la família, molt en primer pla. El testimoni d'una de les grans lluites que, com sempre, el Pasqual ha afrontat a la seva vida. N'espero efectes en tots sentits positius. Pot ser també divertit i emotiu, jo estic segur que serà les dues coses. Venim una miqueta a gaudir i a patir a la vegada, o no? Jo confio que vinguéssim a entendre i a recolzar l'objectiu de fons d'aquesta pel·lícula, que és guanyar aquesta batalla. Això és el més important. La gent ha de sortir tocada, perquè així es sentirà més solidària. La vida sempre té aquest agredolç, eh? Crec que ell ja li ha volgut donar un missatge d'esperança i de lluita. Si et trobessis en una situació similar a la del president Maragall, series capaç d'afrontar tot això i ser el protagonista d'una història com aquesta? No ho sé. Jo et confesso que no ho sé. Jo crec que aquest és un pas molt valent. Jo trobo molt valent, sincerament, eh? Jo no ho sé si seria capaç. Canvia molt Pasqual Maragall d'abans a ara? Home, és evident que hi ha canvis. Però vaja, bàsicament ell manté la seva vitalitat, el seu entusiasme, aquell poder de seducció que ha tingut sempre. Jo tampoc li veig tanta diferència. Mm-hmm. Eh? Per tots ens passen els anys, mm-hmm. A mi, a tothom, amb ell també. A mi també. Tothom. Ha estat com esperàvem o no? Jo, què hem dit abans? Divertida i emotiva. Ara ho confirmo. El documental és d'una gran qualitat. Està molt ben fet. I que explica una cosa, no? No només el sentiment del malalt, sinó el patiment de la família. No ens donem compte de la cruesa de la vida fins que la perdem o fins que la malaltia ja és inexorable. Felicitar bé a la Pasqual i a la seva família per el que han fet i també al director i a tot l'equip. El president de la Generalitat et felicita, Carles. Què et sembla el que comenta la gent del que has fet? Home, no només hi havia polítics, no. Sabe, però està molt bé. No? M'ha fet molta il·lusió, evidentment. Jo encara no puc dir que estigui content. Jo estaré content a partir d'avui, estarem contents amb els productors, amb la família Maragall, amb la Fundació, si realment la gent comença a anar als cinemes, no? Perquè les crítiques han estat molt bones, s'està parlant molt, agraeixo a tothom que s'hagi preocupat per aquest tema, però ara veurem. Mm-hmm. Hi ha un moment que tota la gent que ha vist la pel·lícula comenta que és quan el Pasqual Maragall diu tothom fora de la sala i et diu Carles, queda't amb mi,
i et preguntar com em veus. Tu li vas dir el que realment pensaves? No, ell no em va dir com em veus. Ell diu, Carles, això va per tu. És un moment en què ell està empipat. I després, quan he muntat aquesta seqüència, estic content d'haver muntat un moment en què el president Maragall està realment parlant clar de mare llet. Això va amb la malaltia. Hi ha moments, i està bé, hi ha molt d'humor, hi ha molta tendresa, però hi ha moments d'empipada, i és normal, no? I feia falta, perquè casos d'amics meus que m'han explicat en casa meva no ha passat res d'això, no? Però amics meus m'han explicat i em deien, tens coses d'aquest tipus perquè és un clàssic, com el tema del cotxe, com el tema de voler conduir, és un clàssic. Però el fet d'en un moment donat tenir brots de... parlant clar de mala llet, això succeeix. No? La pel·lícula però, té... però la pregunta no era aquesta. No, m'he desviat, jo, sí. No, que... ah, sí. Que si li vas dir el que realment pensava, si li vas dir la veritat. Ell el que deia és... ell volia quedar-se soles amb mi, però amb la càmera funcionant. Va ser, per mi és un moment molt, molt, molt bo, perquè jo he intentat no preguntar-li directament amb ell durant aquests anys sobre la malaltia, perquè vaig veure molt clar que ell no té ganes de parlar de la malaltia. De manera que jo no arribava amb la càmera i li deia, vinga, toma uno, preguntem sobre la malaltia. Parlem de mil coses, o el seguim amb coses de la vida quotidiana, perquè he dit que la vida quotidiana, afortunadament per ell, encara continua. No? Però hi havia moments en què ell mateix volia parlar de la malaltia. I aquest és un dels moments. Fa fora tothom i vol quedar-se soles, però amb la càmera funcionant. Inclús em diu, tu pots agafar el catxarro, volia dir el micro, i la càmera es queda funcionant, i aleshores diu, això va per tu, Carlos. Això està molt bé, perquè quan... Jo he intentat, en tot moment, amb aquesta pel·lícula, que l'espectador tingui clar que ell és conscient de la pel·lícula que estem fent. I és un moment en què ell, doncs, suposo que tenia un dia d'excessiva preocupació, o de més preocupació que altres dies, perquè ell ho diu, la proteïna avança, que és una forma de dir la malaltia avança, i el que ell em pregunta és si jo sé què vol dir la desinhibició. Ell volia parlar del fet que s'estava sentint desinhibit. Perquè és una de les conseqüències, diguéssim, d'aquesta malaltia. Sí, eh? Sí. És un dels aspectes que també es veu en la pel·lícula, i com els fills en parlen, no?, d'aquesta desinhibició del seu pare. L'avantatge amb Pasqual Maragall és que sempre ha sigut una persona molt animada, amb un gran sentit de l'humor, fins i tot una mica desinhibida. Aleshores, moments que potser amb una altra personalitat o protagonista seria molt dur, aquí, en aquesta pel·lícula, encara que sigui dur, sempre et queda aquell raconet de dir este és mi Pasqual, no? Perquè ell ha sigut sempre una persona així. No? La pel·lícula té un eix humà que és personalitzat en el cas de Pasqual Maragall. Hi ha molta part científica en la que es parla molt de quins són els avanços que es poden fer i què és el que s'està treballant a nivell científic, doncs, per combatre aquesta malaltia. En qualsevol cas, un treball que serveix a familiars per confortar-los, suposo, i per tots els que, doncs, encara no hem tingut afortunadament contacte amb aquesta malaltia, per aprendre una mica i entendre-la una mica més, no?, que moltes vegades és una malaltia incompresa. D'això es tracta. Jo he fet això perquè m'han demanat que ajudi a posar el tema de l'Alzheimer sobre la taula. No? Doncs, Carles, felicitats, perquè des del nostre modest punt de vista, oi, Anna, ho has aconseguit. Carles Bosch, gràcies. I molta sort amb l'estrena avui.